Pensa que nosaltres fa 3 mesos estàvem jugant play-off per pujar de tercera a segona B i ells fa 3 mesos estaven guanyant una Champions. La Grossa ha tocat a Cornellà. El Madrid serà el rival en els setzens de final de la Copa i quan toca la Grossa s'ha de celebrar. Era el rival que tothom volia, un duel històric i sense precedents. Els jugadors encara ho estan assegurint. Molts dels jugadors que som aquí potser mai tindrem una oportunitat com aquesta i llavors, esclar, és una emoció molt gran i jo entenc que la gent plori i s'emocioni. És increïble, no? Es que no tengo palabra. Te soy del Barça, pero creo que el Madrid ahora mismo era lo máximo. Queden pocs dies perquè les càmeres ensenyin els jugadors del Cornellà contra Cristiano Ronaldo i companyia. El partit d'anada s'avançarà perquè el Madrid juga al Mundial de Clubs. Tots els aficionats del Cornellà ja tenen marcat el calendari el dimecres 29 d'octubre. Aquell dia el Madrid ha de jugar aquí al darrere, a l'estadi municipal de Cornellà. Però les dimensions fan que el club ara mateix estudiï un canvi d'escenari. És just aquí al costat. Seguiu-me. I és que a pocs metres hi ha el Powerade Stadium, l'estadi de l'Espanyol. En els pròxims dies s'hauria de concretar que finalment el Cornellà-Madrid es jugui aquí al darrere. A l'Hospitalet, la ràdio també ha portat bones notícies. L'equip riberenc jugarà contra l'Atlètic de Madrid, vigent campió de Lliga i finalista de la Champions. Está jugando en Europa, uno de los grandes del fútbol español. Y bueno, yo creo que nos ha tocado el segundo premio, un gran equipo que está en un gran momento. Y yo personalmente, un entrenador al cual admiro mucho por su filosofía y su forma de ver el fútbol. Dos rivals per omplir la xarxa de diners i per gaudir de l'espectacle. Marc Negre, TV3, Cornellà.